Ens agradaria que l'estat espanyol fos un estat democràtic, modern, i que volgués escoltar el que opinen els seus ciutadans, però això no és així. No som la Gran Bretanya, no som Canadà, i no volen que els ciutadans de Catalunya manifestin què volen ser en el futur. Malgrat tot, hem trobat la manera de que els ciutadans de Catalunya, que els catalans i les catalanes, puguem dir la nostra el proper 9 de novembre. És per això que demanem que tots i totes el dia 9 de novembre anem a votar.